una gran part del Parc Agrari del Baix Llobregat és el terme municipal de Viladecans. Ara, recentment, hem incorporat 100 hectàrees més, que amb això pràcticament som el segon municipi amb extensió en terrenys de Parc Agrari. Produïm bàsicament horta a Viladecans. Tomàquet, carbassa, carxofa, en aquest moment, per exemple, és la temporada també amb faves. Pèsols, estan començant a produir pèsols, com aquests que tinc a la mà, que són molt dolços, són fantàstics, no? I aquests són fets aquí a Viladecans. Tenim molts productes. A més, una de les característiques que té el sòl de Viladecans, que és sòl guanyat al mar, fonamentalment fa molts anys, és que és un sòl que és amb una càrrega salina molt, molt gran, i això, per determinats productes, com per exemple el pèsol o el tomàquet, també els dona una dolçor que no es poden aconseguir en altres espais. Això també és una de les característiques que fa que la nostra carxofa sigui més tendra que la mateixa varietat cultivada, per exemple, a Navarra, perquè el sòl d'aquí permet que sigui menys fibrosa i això li dona també més tendresa que no la mateixa varietat cultivada al seu lloc d'origen, com és el de Navarra. Faré una recepta molt, molt senzilla amb un producte, no?, com deia abans, que és el pèsol, que és molt fàcil de tractar perquè no se li ha de fer res. Amb la bona qualitat del producte, jo pràcticament el que faig és amb una paella una mica d'oli, saltejar-los una miqueta, molt poc, una miqueta de vi blanc, molt poc també, perquè el producte de per si ja té molta qualitat i molt sabor, llavors unes fulletes de menta, una mica de menta triturada. Això, i a sobre li podeu posar un ou potxer amb o bé pebre o bé tòfona. Els darrers temps, clar, s'han anat estudiant molt els sòls, els pagesos han volgut també innovar i estem incorporant nous productes, a part del pèsol, que està sortint, com he dit abans, molt, molt dolç, coriandre, julivert, la carbassa s'està estenent molt, els tomàquets, la varietat, per exemple, del tomàquet petit, del xerri, està donant fruits molt, molt dolços, molt, molt apreciats, i per tant són especialitats que s'han anat incorporant i que això fa que sigui molt rica la nostra horta. Tenim el centre de transformació, de transferència tecnològica de l'Agròpolis, aquí a Viladecans, de l'UPC. Això significa que, per exemple, varietats que no són d'aquesta comarca, com pot ser la Montxeta del Ganxet, o pot ser el mateix calçot, que ara sí que es produeix aquí a Viladecans i al Baix Llobregat, es milloren i es fan els tractaments per millorar-los aquí a Viladecans, amb aquest centre de la Universitat de Transferència Tecnològica. A més, ens dona moltes possibilitats de donar suport a la nostra pagesia, amb els nostres pagesos, per millorar els seus productes. Jo crec que és un dels avantatges que té la nostra ciutat, que al tenir el camp al seu voltant, tens aquesta possibilitat de comprar un producte fresc que l'han collit al moment. Pots comprar-lo en llocs com aquest, amb aquesta botiga, agrobotiga, o pots comprar-lo en mateixes botigues de la ciutat que serveixen els pagesos de Viladecans. Moltes vegades et trobes que tu vas per un matí a comprar en una fruiteria, en una verdoleria de la nostra ciutat, i et diuen, bueno, torna per la tarda que em porten ja les bledes, o em porten, i les tens allà que estan collites al moment, no? Per tant, jo crec que això és un avantatge que tenim de poder treballar tant la restauració com els ciutadans de Viladecans al quilòmetre zero, de poder treballar i de poder gaudir d'aquesta horta i d'aquesta qualitat de producte que segurament altres ciutats del nostre voltant de debò no tenen. Nosaltres cada vegada més estem treballant per una economia circular, per disminuir les emissions a l'atmosfera, i per tant una part important del quilòmetre zero el que suposa és eliminar moltes despeses i molts problemes de la logística, de la distribució. Clar, tenir l'horta a casa teva pràcticament, els pocs quilòmetres, els pocs metres que es pot fer per portar el producte a la ciutat, això lògicament és una millora per l'entorn i per el clima, no? I afavoreix aquesta economia circular, perquè a més estem donant feina als pagesos, als treballadors i a les persones de la nostra ciutat.
ciutat. Pensem que Viladecans, amb la zona agrària de Viladecans, amb el seu voltant, estan treballant possiblement unes 300 persones, amb molts diferents feines i amb moltes diferents vessants de la feina agrícola i agroalimentària. Per tant, jo crec que en aquest sentit no és només que tens una qualitat de producte, sinó que a més està repercutint directament a la ciutat.